Bueno, més que res, en este Power serà 2 minuts, tampoc no ho farem més llarg, perquè molts de vosaltres ja ens coneixeu per tot el tema que treballem i tot, però per si de cas a algú li quedava algun dubte, una miqueta explicar què fem. La Fundació sempre diem que està al vostre servei, al vostre de totes les Terres de l'Ebre. Penseu que nosaltres ubiquem tot el que som Baix d'Ebre, Montsià, Ribera, Terra Alta, tot el territori, vam acotar expressament el territori per a cobrir les necessitats d'aquí, sense voler ampliar més territori, més que res perquè seria molt complicat. Els nostres camps, aquí atenem nosaltres com a fundació les persones amb discapacitat intel·lectual i a les persones, la gent gran, perquè inicialment, tot i començar amb persones amb discapacitat, com gràcies a Déu hi havia l'esperança de vida que l'anàvem allargant, se mos anàvem fent gran i mos quedava una miqueta el dubte si érem més discapacitats o menys gent gran. Per tant, els dos camps d'actuació nostres que són el que atenem, la gent gran. Què fem? És molt ràpid, activitats diverses. Evidentment, sempre vetllem que allí on estan les persones ateses no els hi falta de res a tots els serveis. I estem convençuts que allí on els atenen ho fan bé, però com qualsevol pare o mare de família, nosaltres la nostra funció és aquesta com a fundació, d'acord? Vetllar per la qualitat de vida de les persones que atenem. Per tant, fem diferents sortides lúdiques en la gent gran, en ells, de diferents maneres. Participem en jornades, festivitats, us veureu per tots els puestos per aquí. Intentem fer coses dins de la comunitat, fem celebracions, evidentment, com a tothom que ens agrada, de les seus compleanys sobretot, aniversaris, Nadals, el que convingui. Ens impliquem tot el màxim possible. Ens emocionem moltíssim. Allí detrás tinc ara a l'Anna, que per exemple aquesta va ser una vegada que va ser el cumpleaños, no era ni cumpleaños, la primera vegada que venien nosaltres, que se mos va emocionar perquè li vam fer un detallet d'amor. El dia de Nadal li vam donar un d'això i no sabia ella per què es mereixia un detallet d'amor. I bueno, és el que diem. Allí tenim la nostra presidenta, que sempre li tenim algun detallet, i a tots els patrons, si no se m'enfadaran. Atenem totes aquelles demandes o aquelles necessitats que ells vulguen o necessiten per a estar contents i satisfets en ells. Per exemple, en gent gran moltes vegades és proximitat dins del seu territori, perquè aquesta gent sol viure en residències i tot, dins de quan estan bé de les seues capacitats. Aquí, este del mig més que res és mon fill. Jo com estic com a mare satisfeta també, vam anar al camp de futbol i ell sempre, i Perico també. Aquí una sortida, la de baix, en l'autobús, l'autobús en ells molt contents, i aquí per exemple el nostre company Javi, que sempre li piquem que tot i que està tutelat per nosaltres té una mare igual, i que una cosa és que tinguéssim la tutela però que pares i mares molta gent igual ho continua tenint, i per tant cobrim les necessitats de picar-li a sa mare. Intentem millorar els coneixements i intentar-los insertar dins de tot el món ordinari, com per exemple això són mostres, per ser una miqueta, donar-vos una mica d'imatge que a vegades no sabem ni el que fem, ni el que tenim a les nostres terres a vegades de cara a la gent, d'acord? I seria promoure coses dins de la comunitat com per exemple normalitzar com qualsevol persona que era un curs d'informàtica. I una altra noia, per exemple, que va fer una edició d'un curs i també va tindre un premi de narrativa d'un conte que va fer, que per cert estava per aquí, no sé per on anar, deu estar per fora, una de les nostres tutelades. També l'altra part que no se sap però que dona molta feina és tot el tema de gestió patrimonial de les persones. Assumim, no és només anar de festa, que la majoria de vosaltres només ens veieu anem de festa i de dinars d'aquí cap allà, doncs no, que hi ha molta part de treball i de paperassa per detrás d'assumir totes les responsabilitats d'aquesta gent, sobretot en gent gran, perquè tenen patrimoni que s'han de millorar o el que sigui, perquè tenim aquesta responsabilitat a nivell legal. Aquestes serien unes. Per exemple, aquesta rehabilitació millora, que seria la casa de com estava, tota la part esquerra que veu, i la part dreta la millora que van fer en el seu moment. Vull dir que si no s'ensenya, no se saben moltes vegades tot el que se treballa. I ara ens feia goig també a nivell d'ensenyar-vos una miqueta. I no tots són grans obres. A vegades aquesta casa, per exemple, és una caseta de l'Arrabal que tenim, del nostre amic Manolo. Li vam arreglar tot el que era el balcó. Vull dir que no tenen per què ser grans obres, cadascú depenent de les necessitats i el que podem fer. Que a part d'esta part més social i més de l'àrea tutelar pròpiament, tenim dues àrees diferenciades, el que és l'àrea de tutela pròpia en si i el que és l'assessorament en les famílies i en professionals. I aquí no seria res més que una imatge del que fem en això, en famílies, quan atenem o quan ens desplacem als llocs, o en Marita, per exemple, en consells comarcals i tot el que convingui per a donar-los el nostre suport, perquè moltes vegades desconeixen molta
part del que treballem nosaltres. O en Creu Roja també hem treballat convenis i col·laboracions. Que també tenim la part de voluntariat, que tampoc no se coneix, però que sí que és real. La nostra patrona, per exemple, és voluntària. Susana, que és la noieta del MIT, és una noia que tenim assumida la discapacitat, però que també és voluntària, vull dir que entre ells també treballem tot el tema de voluntariat per ajudar-se mútuament. I Javi, que és un noi jove que també tenim per a fer-nos, que també és el fill de Mercè, vull dir aquí tots som uns, tots ens mesclem, ho intentem ajudar-nos, i que van anar també a fer un curs de formació a Barcelona per tot el tema este. Aquesta gent d'aquí també són voluntaris de dins de la casa, que fa que aquesta noia, per exemple, ha assumit la funció com si fos la padrina d'una de les tutelades nostres, i més contenta ella que menys d'estar. Que existeix col·laboració en molts de departaments, un de molt important és el Departament de Justícia, tot el treball en ells que realitzem, que per això volem ficar també aquí de manifest, que actualment també estem en el centre de PASA i així, muntant un conveni de col·laboració, també per deixar-ho clar a nivell de tot el tema d'assessorament en famílies i tot, perquè ara ho fem més d'aquí, però és a nivell d'ampliació de territori. I que tot això, bàsicament, per què ho fem? Perquè de la Fundació se treballa en ells, que tots coneixeu segurament a Joan, se treballa per a ells i sobretot espero que us hagi quedat clar que ho fem sempre posant-hi el cor. Aquesta és la meva presentació de cara a vosaltres per a conèixer-vos una miqueta millor. Així que ara vos dono pas a la senyora Manolita Cid, la directora dels serveis territorials d'aquí del Departament de les Terres de l'Ebre, de Benestar Social i Família, i a la teva disposició. Moltes gràcies, Iolanda. Alcalde, regidores, regidors, amigues, amics, en definitiva, sí, potser ho posem aquí, moltes gràcies. Molt bona tarda a tothom. En primer lloc, deixeu-me que doni les gràcies a la Fundació Tutelar per haver-me convidat avui en aquest acte aquí. La veritat, Iolanda, és que teníem contacte bastant sovint, però avui és un dia molt especial i, per tant, m'honora molt estar aquí acompanyant-vos en un dia tan especial com este. Agrair també, crec que és de justícia, a l'Ajuntament de Tortosa la col·laboració que sempre hi trobem. El cert és que un ens local com Tortosa, la veritat és que sempre està al nostre costat, al costat del departament, en tots aquells temes pròpiament de serveis socials, diríem, o de benestar social, i per tant, alcalde, moltíssimes gràcies, però sobretot també, i permetem que li digui, moltíssimes gràcies a l'Anna Algueró, en la que treballem molt conjuntament i patim conjuntament moltes de les necessitats del territori. Per tant, un agraïment també públic a l'Anna, perquè realment s'ho mereix. I bé, dir-vos que l'objectiu fonamental, com explicava molt bé Iolanda, l'objectiu fonamental de la Fundació Tutelar, en definitiva, és vetllar pel benestar dels tutelats. I això és important, i això la Fundació ho fa des de dos vessants, com ja molt bé ella explicava, des de la vessant de la família, des de la vessant de l'orientació familiar i de l'orientació jurídica, una mica també desangoixant a totes aquelles famílies i donant-los l'explicació que quan ells no estiguen hi ha tota una gent, tots uns professionals al darrere que vetllaran pel benestar del seu fill o de la seva filla o del seu familiar, també donant orientació jurídica a totes aquelles famílies sobre les quals recau una tutela, però jo crec que la vessant més important de lo que és la Fundació Tutelar és la tutela en si, el servei de tutela, i és garantir realment que aquestes persones tutelades estiguen ben ateses, que aquestes persones tutelades tinguen la garantia que hi ha tota una sèrie de persones detrás que realment vetllen per elles. I això jo diria que és la base fonamental de la tasca, com molt bé explicava Iolanda, que a més ho coneix molt millor que jo, la tasca que fa la Fundació Tutelar. Però deixeu-me que vagi una miqueta més enllà, perquè això és el que toca, és el que normativament toca. I això la Fundació Tutelar ho fa bé, jo diria que molt bé, però jo crec que hi ha un plus afegit i penso que avui és un bon moment per a fer aquest reconeixement. I és un plus afegit perquè al darrere de tot això hi ha tota una sèrie de gent, tota una sèrie de professionals absolutament implicats, en moltíssimes ganes, en molta dedicació, que jo sempre dic que són d'una fusta especial i a més de veritat que ho sento d'esta manera, perquè
també com surt a la diapositiva, i no mos havíem parlat abans, però constato que sí que és cert que treballen des del cor. I totes aquelles coses que es fan des del cor només són una garantia d'èxit, com és la faena que fa la Fundació Tutelar. Per tant, vaig avui també el meu reconeixement i el meu agraïment personal, però també en nom del Departament de Benestar Social i Família, de tota aquesta gent que treballa en la Fundació Tutelar per tota la faena que fan. I la cert és que al Departament i al Govern en general estem fent un esforç important, un esforç gran que de veritat que ens costa molt, però que el fem també amb molt de carinyo per poder intentar mantenir, i en la mesura de lo possible i que la situació econòmica ens ho permeti, millorar tot el que és l'estat del benestar que hem anat aconseguint en tots aquests anys. I la situació és complicada, tampoc no m'extendré en això perquè tots ho sabem ben bé, però la veritat de tot això és que, tot i la situació complicada, treballem en aquesta línia i treballem conjuntament en aquestes entitats. Perquè, mireu, tot aquest esforç que fem des del govern seria un esforç estèril si de veritat al darrere de tot això no tinguéssim entitats com la Fundació Tutelar. Perquè en realitat són les entitats, les administracions podem posar els recursos, podem posar l'ajuda econòmica i humana, però en realitat qui arriba a l'usuari, qui de veritat arriba a l'usuari, són les entitats. I tot aquest esforç que fem les administracions no seria res sense les entitats com la Fundació Tutelar i com moltes altres que tenim a Terres de l'Ebre. Per tant, jo penso que realment hem d'estar satisfets, hem d'estar contents de tota aquesta gent que treballa, de tots els professionals, però també de totes les entitats que conformen, tots aquests professionals, les entitats que hi conformen. Per la meva banda, res més, simplement reiterar un cop més l'agraïment que us vull fer per haver-me convidat, per estar aquí. Espero i desitjo que la col·laboració que han vingut tenint durant tot aquest temps la Fundació i el Departament continuï tirant endavant, continuï prosperant en molt bona salut i a més ara encara en més motiu ja que tindrem aquesta nova ubicació al servei de la gent i dels tutelats del nostre territori. Moltíssimes gràcies i molt bona tarda. Sí, Ferran, ja directament. És un acte vostre i al qual la gent que no conegui la Fundació o els que vegin que ara us fiqueu en un local nou aquí a Remolins, que després ne parlem, pot pensar que això és una cosa que arrenca ara. I la veritat és que aquí hi ha molts anys de feina. L'any que ve celebrareu segurament el 10è aniversari des de la Fundació. I ara és una etapa nova perquè adquiriu una certa independència, teniu un local propi, continuareu prestant els mateixos serveis que feu fins ara, alguns més si cap, arribareu a més gent, però com que també en les etapes noves també s'ha de mirar una retrospectiva, i jo també mirant aquesta retrospectiva l'únic que us puc és agrair la feina. Durant aquests 9 anys heu ajudat a moltíssima gent, heu fet molt per la gent en una situació més dèbil del nostre territori i indirectament també heu fet molt per la nostra ciutat, pel nostre municipi i per totes les Terres de l'Ebre. Per tant, encoratjar-vos a continuar fent aquesta feina. Ara la feu, com dieu, des d'una ubicació nova. Ara sou veïns del barri de Remolins, teniu la sort de vindre a treballar a un barri amb molta història de la ciutat, però és un barri molt acollidor. A la vegada esteu molt cèntrics, com deia abans la vostra presidenta, teniu el jutjat aquí, teniu el Departament de Justícia molt a prop, s'aparca relativament bé, s'accedeix, s'aparca bé. Els que no ho sabeu, aquí detrás teniu un aparcament que és gratuït i normalment està desocupat, i a l'hora de baixar es baixa bé, potser després a l'hora de tornar has de pujar una miqueta de les costes. Però bé, en tot cas, presidenta, teniu aquesta sort. Jo com a alcalde també us ho he d'agrair, perquè a vegades en aquests barris no tothom pensa a l'hora d'establir la seva seu i en canvi són barris que tenen una proximitat respecte al centre neuràlgic de la ciutat
molt curta, molt propera i per tant també em podeu gaudir. Jo també vull agrair, si em permeteu personalitzar en la vostra directora, en Yolanda, però que ho facis extensiu a tots els professionals i a totes les persones que treballeu directament, perquè ho deia abans molt bé la directora dels serveis territorials, va més enllà del vostre compromís professional, n'heu fet un motiu de la vostra vida i us dediqueu en moltíssima més intensitat de la que requeria el vostre compromís personal. I també a aquells que no ho fan professionalment, però que també són vitals. Abans, mentre fes la presentació, quan dies això de col·laborar uns en els altres, sentia que la presidenta diu és fonamental i és bàsic i és necessari. Evidentment, a tots els voluntaris, que també n'hi ha alguns aquí a la sala, moltíssimes gràcies per la feina que feu, moltíssimes gràcies per la feina que feu a la Fundació, però que és una feina que repercuteix sobre tot el territori. I és veritat el que deia la directora dels serveis territorials, són moments de moltíssima dificultat, són moments d'una situació de crisi econòmica greu que repercuteix en les nostres economies particulars i segurament també en alguna dels vostres tutelars, repercuteix també en l'economia de les administracions públiques, que fa que tinguéssim menys recursos disponibles i menys per a poder aplicar a certes polítiques que també ens agradaria aplicar i que en ocasions ens dol moltíssim no poder-ho fer. Però escolteu, si el nostre país se'n surt i se'n sortirà és perquè hi ha moltíssima gent que està disposada a treballar pels altres. I si em permeteu una anècdota personal, fa 2 dies tenia una conversa amb un metge amic i em deia, escolta, diu, encara que la gent no s'ho pense, diu, hi ha estudis científics que demostren que el que produeix més felicitat al ser humà és treballar pels altres de forma desinteressada. I jo li deia, això ho hem d'explicar molt bé, Josep Maria, hem d'explicar molt bé que el que produeix més felicitat a les persones és donar-se als altres i fer-ho gratuïtament, perquè ara més que mai ho necessitem. Per tant, un agraïment a la Fundació, un agraïment als seus professionals, també al departament, que sé que hi col·labora, però sobretot un agraïment, molts ànims i si em permeteu alguna sol·licitud continueu fent-ho als voluntaris que treballeu en aquest cas en la Fundació. Vosaltres també teniu aquest saló d'actes de l'antiga cooperativa que avui és la policia local, sabeu que el teniu a la vostra disposició i així m'ho va demandar Anna Algueró i vam arribar en aquest acord i malgrat no el necessiteu moltes vegades a l'any, com me deia també la vostra presidenta, les vegades que el necessiteu també està a la vostra disposició. Per part meva, res més, moltíssimes gràcies a tots per la vostra assistència, moltíssimes gràcies per convidar-nos i sabeu que ens teniu a la vostra disposició. Moltes gràcies. Bueno, doncs per la meva part, molt breu, perquè ja tots els que han parlat abans que jo ho han explicat tot molt bé i ja ens queda poques coses per explicar. Jo, en primer lloc, Yolanda us ha explicat qui som, crec que ha quedat molt clar, ho hem fet molt breument, però quasi tots ens coneixeu, ja teníeu notícies nostres i us han fet un petit resum per a recordar-vos què fem i qui estem. I el que em queda a mi és agrair, en primer lloc, a la senyora Manolita per haver vingut esta tarda aquí a acompanyar-nos en aquest acte, al senyor alcalde, al senyor Ferran, en principi perquè és un dia bonic per nosaltres, perquè sí que, com ha dit el senyor alcalde, ja fa
anys que treballem i que estem fent els nostres objectius, però que hem arribat a una etapa i comencem, com se diu, una etapa nova, en un local nou i en unes noves instal·lacions, i això ens porta unes ganes, com si tornéssim a començar, i en ganes de treballar. També les seues paraules ens han encoratjat a treballar més, perquè a vegades quan te diuen que ho fas bé i que treballes també te dona una miqueta d'això, i dir, si ho fem bé, seguirem avant, no? I simplement això, agrair-los la seva assistència, agrair-los a tots els que esteu aquí esta tarda amb nosaltres, perquè això vol dir que mos voleu i que en principi podem comptar amb vosaltres quan fem una petita crida. I ja penso que les autoritats a les que hem invitat aquesta tarda donen per inaugurat el nostre local, i per tant... L'inaugurarem ara quan anem. I per tant, simplement, ara veieu que hem començat unes fotografies, només per donar-vos més notícia de qui som. Donarem per tancat aquestes petites paraules i m'on anem al local a poc, perquè si anem tots de cop no hi cabrem, perquè no és tan gran, però allí vos invitarem a un petit refrigeri i brindarem per la nova etapa de la Fundació. D'acord? Molt bé. Doncs a la vostra disposició. Why even try to justify leaving? Why not just run away? Why even wait and hesitate breathing? Why would you want to stay? Nothing you say can change the way he feels. Nothing could save you now. So just let this go. Perdona. Every collapse that came to pass faded out of your memory. All of the times he left you. Tanta feina com ho heu fet. Com a amiga, Shut down.